Doncs ara començarem, d'acord? Volem agrair a en Joan Vallès que hagi vingut a fer-nos alguna lliçó, en aquest cas sobre l'Alguer, sobre l'ús popular de plantes a l'Alguer. D'acord? Ell és professor i és el catedràtic de Botànica de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona i també fa classes a la d'alimentació, no? Com es diu? Ciència i tecnologia dels aliments i nutrició humana i dietètica. I està en el grup... I a biologia també. Sí, està en el grup aquest, bueno, podeu llegir tot arreu on està. En el grup de recerca etnobotànica dels Països Catalans. O sigui, engloba tots els països catalans, l'ús popular, es fan estudis per saber quin ús popular se'n fa de cada planta, com s'anomenen, tot això. D'acord? Ell va ser professor meu i ell em va dirigir la meva tesina, que la vaig fer d'etnobotànica de les Guilleries, o sigui, aquí prop, al costat. D'acord? I això, volem agrair que hagis vingut. Molt bé. I endavant. Molt bé, gràcies, Anna. Ja no és pas la primera vegada que vinc a predicar aquí a Santa Coloma perquè l'Anna m'ho demana i em sembla molt bé i m'agrada de venir-hi. I el primer que us diré és, bé, el zero que us dic és que us agraeixo que hàgiu vingut, havent-hi tantes altres activitats i un partit de futbol molt importants en el mateix moment. Llavors, que agraeixo molt. I el segon que volia dir és que jo us faré aquesta presentació, però que la recerca del nostre grup d'investigació, que és un grup a cavall entre la Universitat de Barcelona, a la qual jo pertanyo, l'Institut Botànic de Barcelona del Consell Superior d'Investigacions Científiques, a la qual pertanyen la Teresa Garnatge, que és la persona, ella i jo, amb qui coordinem el nostre grup, i després les dues altres coordinadores, la Iri Gras i la Montse Parada. I també tenim un cert suport de l'Institut d'Estudis Catalans, al qual jo pertanyo, i de l'Observatori del Patrimoni Etnològic i Material. I aleshores he posat aquí expressament els noms de les meves companyes perquè tant en són responsables elles com jo de les recerques que fem i nosaltres ho coordinem junts. I després tenim un nombre de persones que oscil·la entre 15 i 25, entre les quals l'Anna n'és una, perquè ens ha fet treballs etnobotànics, en continua fent amb el que fa de la ratafia i tot això, que també configuren la gent que agafa dades del nostre grup i tot això. Treballem, com ha dit l'Anna, en tots els països catalans, és a dir, en tots els territoris de llengua catalana, i per això avui us he volgut, per això i per al segon motiu que diré després, us he volgut presentar l'Alguer, perquè l'Alguer és un dels territoris més oblidats dels de llengua catalana i, a més, és un territori on, des de fa 3 anys, i en falta un i ho acabarem, espero, estem portant-hi a terme una prospecció etnobotànica en la qual hi he anat jo diverses vegades, la Iri Gras també ha vingut i després la Montse i la Teresa ens ajudaran a analitzar les dades i tot això. Fixeu-vos que quan es parla de l'abast de la llengua catalana, quina frase se sol fer servir? Allò, diuen, l'abast de la llengua catalana, de Fraga fins a Maó, de Salses fins a Guardamar, ho deveu tenir present, potser. Pel que fa al nord és cert, perquè més amunt de Salses ja no en parlen de català i més al sud de Guardamar tampoc, però de Fraga fins a Maó l'Alguer queda uns 300-250 quilòmetres més a la dreta i també s'hi parla català. I, per tant, els algueresos ells mateixos diuen que s'hauria de dir de Fraga fins a l'Alguer, si es vol dir passant per Menorca, passant per Maó, ja que hi era. Per tant, volem remarcar que és un territori molt interessant i ara hem tingut la sort de poder-lo prospectar un xic i us n'explicaré algunes coses, que veureu que hi ha coses que contrasten amb les que sabem i diem aquí, però moltes coses que són realment molt semblants i que aquest pòsit català a l'Alguer s'hi continua veient d'una manera important. Abans, però, d'explicar-vos això, diré algunes coses generals sobre l'etnobotànica i començaré preguntant-vos què hi veieu en aquesta diapositiva. Ratafia. Però penseu que tal com us ho preguntava jo volia aquesta resposta? Perquè si no, evidentment, preguntar a Santa Coloma, ensenyar això a Santa Coloma
i que no sapiguéssiu respondre'm, no volia aquesta resposta. El que volia, i potser ara ja marxareu a veure el partit de futbol i direu aquest paio desvaria, la resposta que volia és que això que hi ha aquí és un tresor de natura i cultura. I no és en absolut exagerat, és un tresor de natura i cultura, perquè hi ha un pilot de plantes i un pilot d'informació biocultural sobre aquestes plantes immens. I, per tant, una ratafia no és només un licor, una ratafia no és només un plaer, que ho pot ser, una ratafia no és només la propietat medicinal que pugui tenir, que en té. Una ratafia no és només la propietat d'entrompar o de deixar borratxo algú si en beu molt més que el que hauria de fer, per això ho fa l'alcohol. La ratafia no és només tot això, màximament bo i alguna cosa, si se n'abusa, com de tantes coses, dolent. La ratafia no és només això, la ratafia és un tresor de natura i cultura perquè es pot fer a partir de les receptes que els nostres avis, besavis, etc. han anat transmetent i continuen transmetent avui dia, i aquí la confraria de la ratafia i l'Anna en particular hi fan una feina molt, molt, molt encomiable i important. Per tant, remarco aquí aquests llibres, aquest llibre amb dues portades i edicions de l'Anna, que a més de tresor de natura i cultura, és una obra d'art, perquè les seves fotografies són extraordinàries, i aquesta ratafia que veieu aquí, com sabeu perfectament més bé que jo, a més de tresor de natura i cultura, és reivindicació, que també és tot important. Però el que m'interessa remarcar és que és un tresor de natura i cultura. I això és el que és l'etnobotànica. L'etnobotànica, que és la disciplina que nosaltres practiquem, i de la qual us diré 4 coses de l'Alguer, té una part d'etnografia, d'estudi dels grups humans, com aquí el pare de la Montse Parada, d'una d'aquestes companyes, ja lamentablement ja mort, que ens ensenyava com se segava a mà, no perquè ell no tingués un tractor, sinó perquè deia que s'ha de saber com se sega a mà per poder-ho fer amb tractor. Si s'oblida com es fa a mà, en quin moment es pot fer, què s'ha d'evitar de fer, quan s'ha de fer, com s'ha de fer, etc., malament rai. I l'etnobotànica també és botànica, és a dir, és plantes i és paisatge, i paisatge, aquí poso els afores de la meva petita ciutat, Figueres, d'on jo soc originari, per veure un paisatge clarament humanitzat, antropitzat, expressament un paisatge modelat per les persones, però després en el fons intuïm que a les muntanyes hi ha la flora i la vegetació natural, però això és botànica, plantes i paisatges, i interaccionant amb l'etnografia, ens dona aquesta definició que va fer una de les nostres mestres, una botànica mexicana d'origen català, Montserrat Gispert, morta fa poc, lamentablement, però amb una vida llarga i molt activa, que deia: l'etnobotànica és la disciplina que afirma que les plantes són cultura. És a dir, les plantes no només tenen, segons ella, aquest element biocultural, sinó que directament són cultura, les plantes, són un element cultural. Per tant, a partir d'ara, si us plau, cada vegada que veieu i que beveu una ratafia, penseu en això que aquest paio que poder penseu que desvaria us ha dit, que és un tresor de natura i cultura, perquè també ho és, estigueu-ne convençuts. Què fem en etnobotànica? Intentem catalogar els usos i els noms de les plantes. Amb això obtenim un inventari de patrimoni biològic i patrimoni etnològic i un inventari que ens permet conservar aquest saber. Encara que ara els joves d'ara, molts, alguns sí, com he vist aquest matí aquí a Santa Coloma, que aquests nens que volen ser, com ens diuen això, petits nens de la confraria, petits confrares, ja aprenien les plantes i els hi encantava i tot això, però això a la major part del món industrialitzat no passa i, per tant, hi ha un perill d'erosió d'aquest coneixement, però si ja tenim l'inventari fet, el podem tornar a la societat quan vulguem i a partir d'aquí potser podrem millorar l'explotació i suggerir noves plantes útils, però no és forçosament aquest l'objectiu. L'objectiu és guardar aquest saber. És a dir, partir de les persones, collir les plantes, posar la informació en una base de dades, analitzar resultats, publicar treballs científics. Si convé alguna cosa que pot anar com un nou producte d'interès medicinal, doncs perfecte, o alimentari, i si no, tornar-ho al poble en forma de tallers, en forma de llibres de divulgació, etc. Sempre tenint les persones al centre. Les persones al centre. Què fem en etnobotànica? Doncs anem als llocs i intentem parlar amb la gent gran, sobretot també amb joves, però sobretot amb la gent gran, que sap bastant sobre les plantes i que ens expliqui de manera distesa què en fan amb les plantes i que ens ensenyi com trien unes mongetes, que ens ensenyin com alimenten unes gallines, que ens ensenyin
com fan servir les plantes i de quina manera i quins noms els hi diuen, etc. Això és el que intentem. Entrem les dades en una base de dades, guardem mostres de les plantes a l'herbari de la universitat o d'algun altre centre per saber quines plantes són i fem treballs que poden ser el que en diem estudis etnoflorístics, que vol dir el catàleg de totes les plantes d'un territori, com l'Anna va fer les Guilleries, de les quals hi ha hagut informants que ens han dit dades interessants. I, per exemple, això és una companya, aquesta nena, la Ginesta, que va fer un treball semblant al que va fer l'Anna, però al Gironès, a una part de la comarca del Gironès, d'on ella és originària o la seva família, i veiem aquí com preparaven un oli de cop, com es fabricaven unes escombres, com volien fer una ratafia, també, etc. I anar veient tots els tipus d'usos de les plantes. També podem comparar coses i, per exemple, fer una anàlisi de totes les plantes alimentàries que fins ara hem trobat en estudis etnobotànics als Països Catalans i fer un estudi comparatiu, és una altra possibilitat. També podem fer el que en diem etnobotànica històrica, és a dir, anar, per exemple, a l'herbari d'aquest senyor tan simpàtic que hi ha aquí, Francesc Xavier de Bolòs, un botànic del segle XVIII-XIX, d'Olot, de la família Bolòs d'Olot, no és pas tan lluny d'aquí, tampoc, doncs aquest era un home que tenia un herbari, un dels herbaris més antics que tenim conservats aquí a Catalunya, i relativament dels més, no dels 4 o 5 més, però dels 100 o 200 o 300 més antics del món, probablement, i en les seves etiquetes hi apuntava alguns usos de les plantes, si servien per al mal de queixal, si servien per no sé què, alguns noms populars en català, en espanyol o en francès, i això és interessant comparar-ho amb les dades d'avui dia. També podem fer aquest estudi d'etnobotànica històrica. I per això que dèiem dels noms, per exemple, només per veure quants resultats es poden acumular, per exemple, pel que fa als noms, doncs Francesc Masclans, un mestre i botànic català important, l'any 54 havia recollit 6.000, el 81 9.000, i en un llibre que hem fet uns quants amb buidatges de moltes obres n'hem arribat a compilar 35.000 de noms catalans de plantes trobats en obres d'arrel tradicional i d'arrel popular. A partir d'aquesta feina que nosaltres fem aquí i altra gent fa semblantment en altres llocs del món, doncs sí que es poden posar productes en el mercat, però no passa pas cada dia, de cap manera, com tampoc passa cada dia que surti un nou medicament sintètic o un nou aliment que no sigui d'arrel etnobotànica, tampoc cada dia es posen al mercat noves coses. Però aquí hi ha, per exemple, en aquest llibre surten 50 medicaments, entre ells l'aspirina i altres de molt famosos, que han vingut coneguts per això, no només que derivin de plantes, sinó que deriven a través de l'ús popular de les plantes. I direu, això poder antigament, però actualment no. Doncs bé, actualment aquesta senyora simpàtica que es veu aquí, que es diu Tu Yu, una metgessa etnometgessa xinesa, va obtenir el 2015 el Premi Nobel de Fisiologia o Medicina, juntament amb 2 col·legues més per a altres estudis, per haver estudiat i, com diu aquí, consultar coneixedors de plantes medicinals, receptes de la medicina tradicional i ha permès posar en el mercat, això sí, un nou medicament que es diu artemisinina, no sé si surt el nom aquí, artemisinina, d'una planta que es diu Artemisia annua, d'una planta semblant al donzell, de la família del donzell, per dir alguna cosa, però semblant, doncs han tret un compost que va molt bé per la malària o paludisme i han fet, quan l'escorça de quina, que és el que s'utilitzava fins ara, els bitxos s'hi han fet resistents, doncs han trobat un nou medicament i això s'ha trobat a partir de la medicina tradicional, a partir de l'etnobotànica. O, per exemple, s'ha posat al mercat ja un producte a partir d'una planta que es diu equinàcia, una planta d'Amèrica del Nord i Europa del Nord, Sibèria i companyia, que és de les primeres que han donat resultats importants contra el SARS-CoV-2, el virus de la nostra famosa pandèmia de fa poc de temps. I això és perquè el senyor, fundador d'uns laboratoris, no en faig cap propaganda, però és que explico molt bé la seva manera de treballar, uns laboratoris es deien Vogel, com es deia ell, i tenen productes d'equinàcia i d'altres, i altres laboratoris també els tenen, però és gràcies a ell i que l'any 50 se'n va anar per atzars del destí
i a fer unes prospeccions per Amèrica i va fer amistat amb aquest senyor i amb altres xamans de grups indígenes americans que li van voler transmetre de quina manera havia de preparar l'equinàcia, no només part aèria, sinó una mica de part de l'arrel, etc. I a partir d'aquí ha pogut posar aquest medicament en el mercat. O, per exemple, no sé si us sona una planta de menjar que se'n diu fajol. Us sona el fajol? No fesol, fajol. Fajol. A Olot sí que el coneixen molt, evidentment, part del Ripollès, part de l'Empordà. Abans hi havia una dita que es deia fos tan segur com el fajol a Olot, volent dir una cosa, si jo tingués tan segur que tindria això com el fajol a Olot, doncs ja m'enriquiria, etc. Però el fajol es va degradar perquè feia un pa de color negre i es va dir que era un pa de pobres i no sé què, però gràcies a que algunes pageses el van guardar i en van continuar fent, i van continuar fent farinetes de fajol i tot això, gràcies a això, que era absolutament marginal, si avui aneu a Olot, en qualsevol fleca hi trobareu pa de fajol, dolços de fajol, etc. I xefs com en Pere Planagumà, un xef olotí, doncs pot preparar aquests preparats, aquests mena de fideus de fajol amb un brou, no sé què, una cosa d'aquests que tenen estrelles Michelin, diguéssim, però ho pot fer perquè algunes pageses no van deixar de fer les farinetes de fajol i totes aquestes coses, és a dir, perquè no es va perdre la corretja de transmissió. O he sentit que en parlàveu d'aquestes plantes ara, amb això de l'intercanvi de les trumfes nyames, o nyàmeres, no sé com en dieu aquí, nyàmeres, trumfes nyames, en castellà es diu aguaturmes, en castellà també li diuen topinambos, que ve del francès topinambur, no sé si us sona aquesta planta, sí, les nyames o nyàmeres. Simplificant, són com unes patatetes petites, però que tenen gust d'escarxofa, són molt bones, perquè són de la família botànica de l'escarxofa. Doncs bé, aquestes eren unes plantes de pobre, també, de gent que menjava la gent que no tenia altra cosa, no eren unes plantes ben vistes, però a partir de que no se n'ha perdut l'ús i que la gent l'ha anat fent servir i ho ha anat transmetent, doncs també alguns xefs, com aquesta xef de la qual jo soc fan, Helena da Rosa, una xef francesa que dels 5 o 6 restaurants que té deu tenir 7 o 8 estrelles Michelin pel món, per França, Anglaterra i algun altre lloc, però m'interessa molt remarcar que ella sí que ho fa amb una crema de no sé què i en pernil, el que sigui, ho fa amb un escumós de no sé què, és a dir, en fa una versió d'estrella Michelin, però ho pot fer perquè els seus pares, els seus avis, etc., li van passar les receptes. I ella té un llibre fantàstic que es diu Les receptes de les meves àvies, que vol dir de la generació de les seves àvies, és a dir, que basa el seu treball, com l'etnobotànica també el basem, en les receptes de les àvies, de les besàvies, dels avis, dels besavis, etc. Als Països Catalans, l'etnobotànica la va començar així una mica científicament i seriosament aquest senyor d'aquí, Pius Foniquer, un professor de la Universitat de Barcelona, que després de la guerra va ser depurat, condemnat a presó per rebel·lió i no sé què, condemnat a mort primer, després a 8 anys de presó i desposseït dels seus càrrecs, i aleshores es va dedicar, l'editorial Labor li va donar feina, escrivia llibres com aquest Plantes medicinales del Dioscuri de Renovado, que és un llibre que té moltes dades etnobotàniques interessantíssimes, però ell ja l'any 1916 ja havia publicat algun treball d'interès en etnobotànica. I després hem anat estudiant territoris molt diversos, aquí veieu com o bé allò que és en negre que ja és fet, el que és en vermell que s'està fent ara, com per exemple aquí l'Alguer, o el que és en verd que ho tenim previst perquè és interessant de fer. Aquí veieu una mica els territoris que han estat prospectats etnobotànicament en els territoris de llengua catalana. I ara, a partir d'ara, o d'aquí poc, us començaré a parlar una mica i donar 4 exemples de coses que passen en aquest territori que tenim tan aïllat a l'est, que és l'Alguer. Hem parlat, nosaltres i altres equips de recerca, amb uns 3.500 persones que ens han donat informació de gairebé 2.000 plantes i n'han dit més de 250.000 reports d'usos.
Això, de moment, ho estem començant a difondre amb una base de dades en línia, amb aquesta adreça que us poso aquí, sostinguda per l'Institut d'Estudis Catalans, que aquest any acabarem d'alimentar. De moment hi ha dades sobre noms i usos medicinals. També amb el Banc de Dades de Biodiversitat de Catalunya, també amb l'Inventari Espanyol de Coneixements Tradicionals relatius a la biodiversitat, i, a part d'això, això és una manera de retornar a la societat aquest patrimoni etnològic i botànic, aquest tresor de natura i cultura que prové de la pròpia societat. És a dir, comencem en les persones, però finalment retornem aquest saber a les persones. I ho retornem en forma de publicacions divulgatives. Aquí també tenim un llibre del qual l'Anna n'és coautora, se'n deu recordar, fa anys d'aquest llibre, però d'Etnobotànica de les Terres Gironines, i altres que hem anat fent, divulgatives, o en cursos i tallers de ferratafia. Els tallers de ferratafia hem vist en el nostre grup de recerca que són molt interessants perquè atreuen joves. Atreuen joves perquè els fa gràcia això de la ratafia, però llavors aquests joves, abans que els ensenyem a com preparar una ratafia, han de suportar o sentir, o el que sigui, com a mínim una hora d'una teoria sobre això que us estic dient de l'etnobotànica, però explicat més lentament i amb més detall. Per tant, han de sentir tot això, han de sentir que aquestes dades venen de la gent gran, que tot el que faran per preparar una ratafia és a partir de receptes que ha vingut de la nostra gent gran, i si no, no podria ser, perquè si no, no seria un tresor de natura i cultura, com us he dit al principi, i aleshores, a partir d'aquí, després preparem la ratafia, coneixen les plantes, coneixen com es fa, etc. Però ho fem d'una manera que el més important no és tant preparar la ratafia, sinó és aquesta formació que els fa veure que això ho poden fer perquè els seus pares i avis ho feien. Molt bé, i amb aquesta introducció llarguíssima, però no patiu que ara tampoc serà absolutament llarguíssim el que us diré ara, entro a dir-vos 4 dades d'això de l'Alguer. Començo dient que l'Alguer és una illa dins d'una illa, així ho diuen ells. Diuen, nosaltres som una illa dins d'una illa, perquè és l'illa de Sardenya, evidentment, però sabeu que és l'única ciutat de l'illa de Sardenya on s'hi parla català, que allà solen anomenar alguerès, però que defineixen com una variant del català, és a dir, no és que es pensin que parlen una altra llengua de cap manera, ells solen dir alguerès, però les proves que fan d'alguerès i tot això són proves de català alguerès, en diuen, és a dir, oficialment surt reconegut d'aquesta manera. A Sardenya també es parla, evidentment, a tota l'illa de Sardenya s'hi parla l'italià, a bona part de l'illa de Sardenya s'hi parla el sard, però a l'Alguer no vol dir que no hi vagin sards de visita i parlin català, però a l'Alguer no és una ciutat on es parla sard, i després hi ha el cesarès, que és una altra llengua, sembla que diferent del sard, que també es parla a Sàsser, no lluny de l'Alguer. I aleshores els algueresos diuen és que quan nosaltres sortim de la ciutat no mos entenen, no mos comprenen, perquè de fet no diuen entendre, sinó diuen comprendre, quan diuen això, no mos comprenen. Vol dir que si ells no canvien de llengua, només de sortir del seu municipi, que això sí és bastant gran, té 364 quilòmetres quadrats, és força gran, però només de sortir del seu municipi i anar a Vilanova, Monteleone o allà on sigui, que és els municipis propers, allà ja parlen una altra llengua. Evidentment, si parlen italià s'entenen tots, només faltaria, però ells tenen aquesta idea i diuen que són una illa dins d'una illa. Per què us mostro l'Alguer aquí al lluny i amb un conjunt de plantes que no sembla pas molt bonic? Reconeixeu què és això? És alga, ells en diuen palla marina, també alga o palla marina, i és el que sembla més versemblant que ha donat el nom de l'Alguer. És la planta, no és una alga, botànicament no és una alga, és una planta que els botànics en diem Posidonia oceànica, és una planta, el que passa que és una planta que viu dins del mar i forma aquestes comunitats que se'n diuen alguers i d'aquí ve el nom de la ciutat. Després veurem alguna utilització d'aquesta planta. Aquí veiem l'Alguer, vist des de l'avió, una mica com es veu, doncs és una ciutat de port, una ciutat marítima, una ciutat d'uns 43-44.000 habitants, dels quals avui dia les estadístiques diuen que entre 12 i 15.000 persones parlen l'alguerès. L'alguerès parlen unes 12 o 15.000 persones,
d'aquestes 43 que formen la ciutat de l'Alguer, perquè hi ha hagut molta immigració, etc. I diuen que els, diguem, menys optimistes, però deu ser ben veritat, que d'aquests 12-15.000 que parlen alguerès, que el parlin quotidianament cada dia, que el puguin parlar és una cosa, 12-15.000 que parlin cada dia, n'hi ha uns 3.500 o 4.000. Per tant, són relativament pocs. Però, entre parèntesis, he de dir que són molt entusiastes els que el parlen. El parlen d'una manera molt natural, no reivindicant res, però molt natural, però en són entusiastes. Això és ben evident de la seva llengua, diferent de les altres llengües de Sardenya. Allà dalt hi ha unes dates que no es veuen gaire bé, però que diuen els dos moments des de quan es parla català a l'Alguer. Es parla català a l'Alguer des del 31 d'agost de 1353, en què les tropes de Pere el Conqueridor Pere el Cerimoniós varen treure els genovesos de l'Alguer i s'hi van començar a instal·lar, però després van tornar a ser expulsats, perquè els sards que hi havia no volien, van ser expulsats, però després, l'any següent, em sembla que és el 16 de no sé quin mes, si és d'octubre o una cosa així, del 1354, des de llavors sí que van ser, tots els sards van ser, fins allà on sé, i diuen els historiadors, no és estrictament un genocidi, perquè sembla que no se'ls va matar, però sí que els van desplaçar a tots, i els van fer fora de l'Alguer, i l'Alguer va ser repoblada amb gent catalana de llocs diversos. I aleshores, què va passar? Va passar que, simplifico molt, però hi va haver alguns episodis de pesta, d'aquelles pestes medievals molt importants, que van delmar moltíssim la població catalana que havia anat a fer aquell reforç, i que llavors hi va haver una repoblació sarda, però aquests sards, en aquell moment, es van integrar a parlar el català, perquè era la llengua de la cort, era la llengua dels jutges, era la llengua dels que manaven, diguéssim, i aquells sards van posar-se a parlar català. Per tant, avui dia no ha d'estranyar que a l'Alguer no es troba pràcticament cap cognom típicament català, és a dir, la gent té cognoms sards o italians, sards o de tipus molt diversos italians, genovesos o d'altres llocs, etc., però molts d'aquests continuen parlant català perfectament i tota la família ha parlat català des de 1354 no, però des de 1380, des de les pestes aquelles que hi va haver. No hi ha cognoms catalans, però sí que la llengua s'ha conservat des de 1354, com a mínim, 1353, s'ha conservat i penso que es podria continuar conservant. Darrerament hi ha algunes iniciatives del govern autònom de Sardenya per facilitar l'ensenyament de les llengües de Sardenya, del sard i de l'alguerès a les escoles. No és fàcil, però segurament és possible que pugui acabar sobrevivint. Aquí us poso alguns exemples, des de l'escut amb una pedra antiga fins a la bandera, juntament amb la italiana i la sarda, però a vegades hi ha només la catalana, que es veu en molts llocs de l'Alguer, com els noms dels carrers, que en molts casos són bilingües, i aquí carrer de Santa Bàrbara, via Santa Bàrbara, però aquí carrer del Carme, via Cabur, és a dir, que a vegades tenen noms diferents, un nom tradicional català i un nom italià diferent. Una visita guiada que es pot fer, entre altres moltes llengües, en català, el català hi és sempre, en els senyals turístics el català hi sol ser, a l'entrada de la ciutat diu Alguero, però també diu l'Alguer, hi ha alguns centres culturals molt clarament i hi ha moltes coses, tractoria Caragol. Caragol ha perdut tot l'any, d'acord, però cuina tradicional de terra, és a dir, sempre va sortint alguna cosa en català, en molts casos va sortint. O els jardins Giuseppe Manco, els jardins públics, i aquí ens diu en italià, en alguerès i en anglès que no hi poden haver gossos, que no sé què, etc. És a dir, aquests senyals, o aquesta botiga que es diu Tot per la música. És a dir, hi ha presència del català? Sí, hi ha una presència del català, però que és minoritària? Sí, també és minoritària, sens dubte. Però, bé, de moment aguanten aquesta illa dins d'una illa sense grans problemes. O un cartell de la Setmana Santa a l'Alguer, un restaurant que es diu L'Embat,
escrit en va, perquè ells pronuncien ambat i ho han escrit així. Un menú d'aquesta trattoria que es diu l'ús romaní, que si mai aneu, no hi tinc cap negoci, però si mai aneu a l'Alguer, aneu a menjar a la trattoria l'ús romaní. El menú és dels pocs que hi és absolutament tot traduït al català. La Victòria, que és una de les persones que ho porta, parla català perfectament i n'està contentíssima, i és relativament jove, té 50 i pocs anys, o 50 acabats de fer, i a més és un dels millors restaurants de l'Alguer, sens dubte. Però es manté, el català sí, certament es manté, o aquest monument a la unitat de la llengua, que és molt a prop de l'Ajuntament de l'Alguer, o aquests cartells que han fet per menjar fruita i verdura en alguerès, amb els noms algueresos, etc. I jo aquí, entrant en això, en les tasses aquestes etnobotàniques, quan a vegades anava a mercats i preguntava, gent gran, la gent gran em responia, molta gent gran em responia en alguerès, però unes nenes petites que els hi vaig demanar em van dir, no, jo no sé, no el sabem, no el sabem, dic, però el compreu? Bueno, no sé, una mica, però tenien com vergonya de dir alguna cosa, no el parlaven prou bé, probablement, però aleshores jo els anava assenyalant, vaig dir, bueno, i els hi deia els noms italians d'algunes coses, i elles m'anaven dient el nom alguerès, és a dir, els sabien perfectament el nom alguerès de cada una de les seves fruites, verdures que tenien. El que passa que poder no eren capaces de fer tota una conversa, o no, perquè a casa seva no devien parlar alguerès habitualment, etc. Però encara també es manté. Hi ha hagut molts estudis sobre l'Alguer que tenen a veure amb llengua i tenen a veure amb plantes, com per exemple aquest estudi etnogràfic, bé, aquí no es veu gairebé res, ha quedat massa lluminosa aquesta presentació. No sé, deu ser aquest projector que és molt bo, diguéssim, perquè jo a l'ordinador, que ho veiem bé l'ordinador? Ah, per la pantalla es veu bé, això sí, però... Bé, sí. És la tesi doctoral d'en Josep Martí, d'un antropòleg català que va fer als anys 80 del segle passat sobre l'Alguer i que hi recull moltes coses de tradicions de plantes. Aquest diccionari català de l'Alguer, que hi ha molts noms i definicions de plantes i usos de plantes, d'un capellà, Josep Sanna, ara ja difunt, alguerès, o, per exemple, l'obra de Rafael Caria. Rafael Caria era un treballador de l'aeroport de l'Alguer, que ara ja és mort, que ell era catalanoparlant de sempre, li interessava aquest tema, no havia pas fet estudis reglats, però en tot cas va publicar uns articles sobre els noms de les plantes a l'Alguer i un llibre en italià sobre les plantes espontànies a l'Alguer, però amb tots els noms en català, amb els usos tradicionals, etc. És a dir, que ja hi havia alguna feina feta. Però nosaltres n'hem anat a fer més. N'hem anat a fer més de feina perquè vèiem que era un territori que encara no era explorat des d'aquest punt de vista. I el que hem fet fins ara és això, i us poso els números amb cartells dels carrers de l'Alguer perquè veieu el seu escut que manté des de Pere el Cerimoniós, que ho va instaurar que havia de ser així, a la part superior les 4 barres, i això no ho han pas canviat, continua tenint aquest mateix escut. Doncs bé, hem fet 89 entrevistes en les quals hem tingut el plaer, perquè és un plaer tremend, de parlar amb 108 persones que ens han explicat moltíssimes coses d'usos de plantes i de noms de plantes a l'Alguer. Han sigut 57 homes i 51 dones, i acabarem entre aquest estiu i l'any que ve, i espero que l'any que ve tenim la idea de fer unes jornades etnobotàniques a l'Alguer, coorganitzades amb algueresos, per presentar els resultats d'aquest treball, entre altres coses. I ara us en diré algunes impressions qualitatives del treball a l'Alguer. Aquí, perquè veiem una mica, aquesta és la Iri, una nostra companya i corresponsable d'aquest treball, que ha vingut 2 de les vegades a fer algunes entrevistes. Aquí tenim Antoni Torra, que és el delegat de l'Institut d'Estudis Catalans a l'Alguer i que és zoòleg i que ens ha obert moltes portes i coneix bé la natura i també coneix moltíssim bé les plantes i ha sigut un informant excel·lent. I aquest, un dels nostres millors informants, Antoni Martinelli, que és un pastor
d'ovelles, un pastor de gran quantitat d'ovelles, de vaques i d'altres coses, i que coneix molt bé la natura i coneix molt bé la cultura del país. La Fundació Carulla li va donar un premi, és a dir, és una persona que, encara que no té una formació acadèmica arreglada, però ha fet molt pel català i per mantenir el català, per mantenir l'agermanament entre Catalunya i l'Alguer, els intercanvis entre Catalunya i l'Alguer, i és un informant extraordinari i boníssim. També Bruno Zanni Velato, no nascut a l'Alguer, però d'origen vènet, del Vènet, però que va anar de petit a l'Alguer i es va incorporar perfectament a l'Alguer i parla alguerès de manera absolutament normal, i també ha estat aquest home ara ja va fer els 90 anys, i aquí en devia tenir 89, entre 89 i 90. Si mai aneu a l'Alguer, també una altra cosa que heu de fer és passar a visitar aquest personatge que us encantarà, Àngel Maresca, Àngel o Àngelo. Ell, quan parla amb nosaltres, almenys es fa dir Àngel, oficialment es diu Àngelo, però es fa dir Àngel. Àngel Maresca, que és barber de professió, i també cantant, i també activista cultural, però també té alguns discs enregistrats com a cantant amb cançons tradicionals alguereses, interessantíssim, i és un barber que jo crec que tots els catalans que van a l'Alguer han passat per la seva barberia, que la seva barberia es diu així, L'U Barber. L'U Barber és el nom de la barberia. Us recomano de passar-hi perquè li agradarà molt, li agrada molt parlar amb qualsevol català, però a més amb nosaltres, a més de parlar de moltíssimes altres coses i d'haver fet moltes coses junts en molts dies que ens hem vist, ens ha explicat moltíssimes coses d'utilitzacions de les plantes. I aquest Antonio, o Antoni, a vegades deia, o Antonino, com la gent li deia, Antonino Vallone, lamentablement és el primer informant que se'ns ha mort ja, d'aquests que hem entrevistat, però per sort vam tenir temps d'entrevistar-lo molt bé, perquè estàvem molt bé, fins l'últim any, l'any 23, que jo hi era en aquests dies de gener, justament, ja em va dir no, ja no està gaire bé, i es va morir en pocs dies, per sort va ser en pocs dies. Però en qualsevol cas era un informant extraordinari, un home que havia treballat sempre al camp, que feia cistells, com ara, per exemple, aquest cistell. No em digueu que això no és un tresor de natura i cultura, passeu-vos-el, toqueu-lo, veieu-lo. Direu, és un cistell com els que fem aquí, sí, d'acord. És un cistell fet amb canya, però no hi veieu una diferència una mica amb la part que formen les anses dels nostres cistells? Que a part d'estar potser una mica diferentment entrenades, però no són d'aquest color més vermellós que tenen aquí, perquè són fetes amb vímets, les d'aquí gairebé tots, i això no són vímets, això és ullastre. Això és ullastre, que allà també li diuen ullastre, igualment que nosaltres, l'olivera salvatge, ullastre, i ell les fa totes amb aquesta part, les vèrtigues, la part aquesta que dona l'esquelet, amb ullastre, i després aquesta part amb canya, com nosaltres. Però bé, passeu-lo per tocar-lo i veure'l, tenir a les mans un tresor de natura i cultura. Us dic 4 coses d'alguns usos medicinals que ens han dit interessants, i potser alguns semblants als d'aquí, altres no tants. Una planta que poder reconeixeu les mans d'aquesta persona és, aquí en diem mata o llentiscle, allà en diuen quessa, que és un nom sard, han agafat el nom sard. Per moltes plantes, com ullastre, romaní i moltes altres, tenen els noms totalment catalans, ben igual que els nostres, però també tenen uns quants sardismes, i aquest, la quessa, n'és un. I la quessa la utilitzen moltíssim, però ens n'ha parlat pràcticament tothom, per cicatritzar ferides. És una cosa per desinfectar i cicatritzar ferides. I això és una cosa que continuen fent els pagesos avui dia encara. Els agrada molt utilitzar el fonoll per menjar, però també per condimentar olives, però també, com ja veurem, però també per fer-se'n infusions, ja sigui de les fulles, ja sigui dels fruits, ja sigui de les tiges, etc. Infusions digestives, carminatives, etc., bastant semblants a nosaltres. I, com en altres zones del domini lingüístic català, no en diuen fonoll, sinó fenoll, amb una E, el fenoll. El fenoll, com diuen fenoll al País Valencià i en altres zones. Ells en diuen el fenoll. Però és una de les plantes que són importantíssimes en la vida dels algueresos. I com que l'Alguer és una illa dins d'una illa, i ara parlem de l'illa de Sardenya, té mar, és el mar, tenim també algunes algues, però algues de veritat, algues botànicament algues, i aquesta és l'alga que ells en diuen corarina,
perquè canvien moltes vegades al pronunciar les L's i les R's, per dir Barcelona diuen Balcerona, canvien la L per la R en molts casos, hi ha fenòmens lingüístics que tenen, i d'això en diuen coralina, que vol dir coralina, coralina perquè sembla un corall, i és una alga que utilitzen molt com a antihelmíntica pels cucs paràsits intestinals. I moltíssima gent ens ha parlat d'aquesta planta, i en els nostres territoris també tenim mar, però és rar, no surt tant això, no és tan important el mar, però allà el mar és tan important que algun recurs n'han de treure. I aquest és un cas d'una utilització màgico-religiosa d'una planta, que és l'olivera, i de l'oli d'oliva. No sé si heu sentit, segur que heu sentit parlar d'una cosa que se'n diu el mal d'ulls, sí, mal d'ulls com un encanteri, com una cosa així, us sona això? El mal d'ulls. Allà, a una cosa semblant, li diuen la malaltia de l'ull, i la malaltia de l'ull és tenir un mal de cap extraordinàriament gran que sembla que provingui que algú, quan et comença a venir, dius, això ho tinc perquè abans he trobat aquell que m'ha mirat d'una manera determinada. Quan algú mira d'una manera determinada i després t'entra un mal de cap tremend, això tens la malaltia de l'ull. La malaltia de l'ull hi ha gent que la sap diagnosticar i tractar. Només es pot transmetre el saber sobre la malaltia de l'ull el divendres sant. I una senyora que jo parlava em va dir, no, vull dir, per això només el divendres sant. Li vaig dir, el proper divendres sant vindré, I vaig ser, i esclar, es va veure obligada a dir-m'ho, esclar, a transmetre'm aquell divendres sant com es cura la malaltia de l'ull, que no té un gran secret, però a mi m'interessava perquè etnogràficament era molt interessant. I bàsicament es tracta d'agafar un got d'aigua, una cullerada d'oli d'oliva, posar l'oli d'oliva dins del got aquest, tallar l'aigua i l'oli, i llavors, segons si les gotes, ho tinc apuntat i ara no transmeteu el que us digui, perquè pot ser ben equivocat, però si les gotes van junt, s'agrupen o se separen, hi ha mal d'ull o no n'hi ha, més fàcil de curar, més difícil, i això va acompanyat d'algunes oracions. Evidentment va acompanyat d'algunes oracions. Llavors, primer es diagnostica i segon es pot curar. I si no és molt fort, es pot curar. I es pot fer, avui dia tot es modernitza, es pot fer per telèfon, és a dir, no cal que la persona hi vagi. Tu pots dir per telèfon amb una persona que sàpiga això de la malaltia de l'ull, m'ho podríeu dir a mi, perquè ara jo oficialment ho sé, però jo m'hauria de mirar la recepta, em podria dir, jo tinc la malaltia de l'ull, jo dic, a veure, ara t'ho diré, jo faig això, poso, doncs mira, sí que ho tens, i no gaire gros, et curarà, en més dies, en menys dies, etc., en més oracions o en menys oracions. Però bé, ho hem fet per riure una mica, però és una cosa molt seriosa, perquè és un saber tradicional molt interessant. I un saber tradicional molt interessant que avui dia hi ha gent que el continua practicant clarament. A mi, l'home d'aquesta senyora que m'ho va ensenyar, ell em diu, és que jo no passa un mes que no m'ho hagi de fer algun cop. I li va bé. És a dir, és absolutament cert, és una creença màgico-religiosa, evidentment, en què intervé una planta, l'olivera, però que també té el seu interès. Aquesta planta us deu sonar, no? Anna, l'hem vist aquest matí amb els nens petits, aquells que ja l'aprenien amb delit. És la caps d'ase, nosaltres en diem caps d'ase, tomany també. Allà en diuen novament una paraula sarda, arquemissa. En diuen arquemissa, alquemissa pronuncien, alquemissa, però és una planta que utilitzen moltíssim per diverses coses. Una, com a ornamental, els encanta, la planta és ornamental. Dues, semblant a com nosaltres, com a digestiva i alguna altra cosa semblant, en infusions. I tres, és una de les plantes que se sol portar a beneir amb el ram del diumenge de Rams, que allà en diuen diumenge de Palmes. Suposo que també deu dependre de l'any, si ja ha florit, no ha florit, etc. El diumenge de Palmes i porten uns rams que són aquest ram, que ara us el passaré també perquè el veieu, aquest ram que té una mica de rama d'olivera, sobretot hi ha una palma treballada, hi ha palma que és el margalló, la palma petita que tenen allà, treballada, i si hi ha sort i ja són en flor, també hi ha arquemissa d'aquesta que passeu-vos-li, observeu aquest altre tresor de natura i cultura. Bé, doncs l'arquemissa és una altra planta medicinal, però també amb bastants altres usos. Com també és
Com també és, adéu-siau, espero que no us hagi avorrit gaire. No patiu, espero no haver-vos avorrit gaire. Aquesta planta, que aquí li diem figa de moro, ells li diuen figa d'Índia, de fet a Mallorca també es diu figa d'Índia, entre altres noms, ells li diuen figa d'Índia, i es menja, aquí tenim figues de veritat, figues i prou, i aquí figues d'Índia pelades a menjar, però tothom diu no se n'ha de menjar gaire perquè restreny tremendament, és a dir, és una planta que la tenen per astringent, per restrenyent tremendament, els agrada molt menjar-la, però tothom et remarca aquest ús medicinal astringent. Si tens diarrea, llavors és perfecte, llavors sí, però si no, vigila perquè restreny moltíssim. Alguns usos alimentaris que ja n'hem comentat algun, però en comentem algun més. Alguns usos alimentaris, comencem pel pa, aquest és un tipus de pa, per tot hi ha tipus de pans molt característics, aquest és el pa punyat perquè el masegaven molt, era dens i el masegaven molt amb els punys, el pa punyat se'n diu, i es continua venent molt, amb un tipus de blat local que darrerament alguns interessats han recuperat i és molt interessant, i és un dels pans importants d'allà. Però probablement un dels pans més importants i curiosos i simbòlics d'allà és el cocarrori. Cocarrori potser us sona una cosa que a Mallorca li diuen cocorroi o cocarroi, que és una mena de panada, però finalment és pasta de pa, i el cocarrori és un pa que es fa així tan treballat i tremenda, de tot Sardenya, però a l'Alguer també li diuen cocarrori. Rori ve de roda, diguéssim, de roda, que pronuncien ells, rodar, que fa com una roda, i es fa per el diumenge de Pasqua. El diumenge de Pasqua, i té un ou sempre, un ou salat, un ou normal, un ou de gallina cuit, que es cou amb el pa. Hi ha qui ho fa una mica més com modern, que sembla com un croissant, però també hi ha l'ou igualment. I el mengen molt en aquella època, i fins i tot hi ha una dita que diu promitiu, que vol dir prometeu, promitiu lo cocarrori a la criatura. Això ve a dir, allò mateix aquí a vegades diem, a sants i minyons no els prometis que no els dones, és a dir, no sé si us sona això, que als nens els has de dir, els has de donar el que els has promès. Doncs aquí vigileu, perquè si prometiu lo cocarrori a la criatura, li l'heu de donar, diguéssim, lo cocarrori a la criatura, és a dir, dona nom a una dita. Això són uns altres pans molt interessants també. A la dreta el pa d'anís que es troba en altres llocs de Sardenya i probablement d'Itàlia, i a més fins i tot tendeixen molt ja a dir-li pa d'ànice, ànice és anís en italià, però en canvi, parlin alguerès o no parlin alguerès, tots els clients i forners en aquest pa d'aquí, que és un pa d'anís més petit en forma de panet i amb sucre glacejat per sobre, li diuen pa de butxaca. És a dir, això en cap cas ningú irà a dir-li pane di busta, com podria ser en italià, etc. No, de cap manera. Ho diuen tothom pa de butxaca. O, encara més, ou de butxaca, perquè el color i la forma una mica s'assembla a un ou. I aquests eren els pans que les mares d'abans donaven als seus nens quan s'anaven a escola perquè els cabia a la butxaca i se l'emportaven per berenar, per esmorzar o berenar a l'escola. I li deien pa de butxaca o, encara més, ou de butxaca, un ou de butxaca. I això ho continuen fent, normalment els dijous, el solen fer ara les fleques, i es continua fent, i un llegat també tradicional. O aquests pans són uns pans rituals d'un ritus religiós, també màgico-religiós, que es fa per Sant Antoni de gener, beneeixen aquests pans i la gent els menja i poden ser més bons, no eren pas dolents, certament, uns panets petits beneïts el dia de Sant Antoni. Del pa passem al vi i el suro també l'utilitzen molt i el fan servir molt, en tenen molt, també li diuen suro. A l'alzina surera li diuen suetjo, en nom sard, novament, però en el suro, a l'escorça, li diuen suro, igual que nosaltres, i l'utilitzen molt, utilitzen també el raïm, i entre altres amb el raïm fan l'arrop, no sé si us sona, aquí també hi ha llocs on es fa arrop. Arrop és una espècie de confitura que es fa a partir del most. Doncs allà l'arrop és molt típic de fer servir i es fa servir amb uns pastissos que es mengen quotidianament. I com a vi hi ha una varietat que es diu torbato, trovato, turbat, que és una varietat que darrerament s'ha estudiat, que també es troba al Rosselló i sembla que d'allà va passar a l'Alguer, etc. I és un dels tipus de raïm interessants.
Aquí tenim l'Anna Maria i en Mario, dos persones que tenen parada al mercat i dos informants, sobretot l'Anna Maria. Mario és de menys paraules, parla molt, però de plantes no en vol dir gaire res, però en sap molt. Però en canvi l'Anna Maria en sap moltíssim, és una informadora perfecta, aquí estaven treballant unes escarxofes. I també fan aquestes tomates que en diuen pomata, de la tomata en diuen pomata amb una P. La pomata aquesta seca és molt típica del menjar italià en general, però del menjar sard també, i del menjar alguerès, evidentment també. La pomata és acompanyada d'ofràbica, que és alfàbrega, en diuen ofràbica. L'ofràbica, que també serveix per acabar de donar aroma, això és la frègola, un tipus de pasta sarda molt típica, però es fa molt per la banya de tomata, que diuen ells, salsa de tomata, en diuen la banya de tomata, i a la banya de pomata sempre s'hi afegeix ofràbica, que és una de les plantes importantíssimes en la cultura culinària algueresa. Mentre anem parlant de cultura culinària, us passo dos llibres, un de Carla Valentino, una filòloga i cuinera algueresa, que ha fet aquest llibre publicat per Òmnium Cultural de l'Alguer, perquè ella n'és, i un altre llibre, La cuina tradicional de l'Alguer, que aquest el podríeu trobar perquè ho va publicar aquí, Llibres de l'Índex, una segona versió, la primera es va fer allà a l'Alguer, sobre cuina tradicional de l'Alguer, recollida molt interessantment per Carlos Secchi, que havia sigut alcalde de l'Alguer i ara ja és una persona més gran, ja no fa més política, però sí que fa política cultural i ha recollit aquests llibres que val bastant la pena també de veure. Això és la ceba llonga, que és la ceba típica llonga i vermellosa. Llonga vol dir llarga, de fet aquí també es diu, penseu en aquell pa allargat que li diem llonguet, teniu present. Llong vol dir llarg, doncs allà utilitzen sempre llong per dir llarg. I la ceba llonga, bona algueresa, ha de ser aquesta que té aquests tons vermellosos. La ceba també, però sobretot un parent de la ceba, que és l'all, forma part d'una salsa, d'una de les salses més universals de l'Alguer, que se'n diu allada. Allada, se'n diu la allada, que es fa amb all, amb pomata, amb alguns altres condiments, etc. És una salsa forta que s'utilitzava després per conservar una mica alguns menjars, algunes carns i sobretot alguns peixos i altres coses semblants, fruits del mar, pops, rap i altres peixos que hi ha diversos a l'Alguer. La allada, amb l'all, és una salsa molt important. Les olives no he trobat que les confitessin mai amb sajolida, tot i que la sajolida allà hi és, no en parlen, i a més tothom, amb això coincideix absolutament tothom, les olives només es condimenten amb llorer, que en diuen allor, i fenoll. Amb llorer i fenoll fan les seves olives confitades i són molt bones, diferents de les nostres una mica, en el sentit aquest que són més anisades i tot això, etc., però també interessants i molt bones. Aquí us mostro els raves que mengen, en diuen raves també, i amb aquesta variant dels raves llongs que els agrada bastant, jo n'he vist molt poques vegades als mercats d'aquí, no sé si n'heu vist gaires, als mercats d'aquí d'aquests raves llongs. Ja n'hi ha alguna vegada, però rarament allà són més freqüents. Però bé, són raves bastant semblants als que tenim. Aquesta cançó de les flors i violes i romaní també la canten i també la saben, i també és una cançó que és tradicional catalana però també tradicional algueresa, i també la canten, i de fet aquella trattoria, lo romaní que us dic de la Vittoria en Gigi, que és el cunyat de la Vittoria, i la Vittoria és germana d'aquell Antoni Martinelli que us he dit, extraordinari informant nostre, doncs es diu així perquè de petita a aquesta nena li cantaven això, i flors, i violes, i romaní, i llavors quan va haver de posar un nom al seu restaurant li va dir lo romaní. I lo romaní l'utilitzen molt per cuinar, no tant per cuinar carn com aquí se sol fer, també, però sobretot per cuinar poma de terra, que és patata. En diuen poma de terra, com en francès, pomme de terre, però li diuen poma de terra, poma de terra. I en el moniato li diuen poma de terra dolça, igual que en francès li diuen patat douce, en aquest cas, però poma de terra dolça. I poma de terra. I la poma de terra així rostida sempre es fa amb romaní. Aquesta és una altra planta, la coneixeu, aquesta planta Oxalis pescapre, en llatí, és una planta, aquí se'n diu agrella, és una de les moltes plantes que es diuen agrella, allà en diuen agret,
agret amb la E tancada, agret, en diuen. I l'agret se'l mengen, és una de les plantes que estic convençut que tots els algueresos que tenen 50 anys o més, de petits en menjaven, perquè és una planta que diu que tothom de petit en menjaven el tronxo abans que acabés de florir i era agre i era agradable, n'hi ha ple a tots els carrers i la gent el recorda amb bones ganes. O, per exemple, la rúcula o la ruca borda, roqueta borda, roqueta salvatge, en diuen moltes vegades, ruca salvatge, roqueta salvatge, que és una variant diferent de la ruca cultivada, que diuen que és més bona, més fina de gust i més tot això, també la mengen i fins i tot alguns restaurants, en col·laboració amb la Plataforma per la Llengua i amb altres entitats, fan uns menús que els tradueixen al català i en aquest cas tenim uns xutxonis, un tipus de pasta, amb recuita, botàrga i roqueta borda. És a dir, que és una planta silvestre però que entra ja en el menjar d'alguns restaurants. Si heu estat a Còrsega o Sardenya, segurament heu begut un licor que pot fer la competència a la ratafia, que es diu el Mirto, sí? El coneixeu, aquest licor es diu Mirto, fet amb murta, i a l'Alguer li diuen multa, pronuncien multa, i fan sempre la broma de dir però no és una multa de trànsit, és a dir, que és la multa amb la qual fem el licor de multa, i en fan en totes les cases. Jo crec que no hi ha una casa a l'Alguer que no facin licor de multa. És una cosa molt i molt habitual. Quan és l'època, doncs, el van acollir, el deixen assecar una mica a prop del foc, el deixen assecar, etc. I després el fan servir molt per cuinar, també. Això és anyell, és el xai del diumenge de Pasqua, diguéssim, que ells a l'anyell en diuen anjoni, novament una paraula sarda, l'anjoni, i per cuinar l'anjoni, un cop el treus del forn, o bé hi afegeixes unes quantes fulles de murta i llavors amb la calor agafa aquest gust, o bé el poses sobre un llit de rames i fulles de murta i és bàsic cuinar-lo d'aquesta manera. És una de les coses molt importants per cuinar qualsevol carn. I, evidentment, per fer aquest licor, aquí tenim en Pasqualino i la Natalina, dos excel·lentíssims informants, també que ja ho havien sigut de la tesi dels anys 80 d'en Josep Martí i ara han sigut informants nostres amb molt de gust i que ho saben gairebé tot de les plantes i de l'Alguer en general. Aquest home, que és sastre, cosidor, com diu ell, diu que ha sigut tota la vida cosidor, ara estan jubilats, té una biblioteca amb més de 5.000 volums en català. És a dir, és un home que li ha interessat sempre moltíssim això, ha tingut molt d'intercanvi amb Catalunya, ha tingut realment una cosa important. També mengen la flor, menjaven més aviat, però tothom se'n recorda amb gust, la flor del margalló, que li diuen la viola, la flor del margalló. També en mengen els fruits del margalló, que els diuen gínjols, no són els gínjols que mengem aquí, d'aquests altres gínjols en diuen gínjols d'arbre, però dels gínjols són els gínjols del margalló, que també de petits tothom n'havia menjat. Ara, com que la planta és protegida, no sé què, s'ha perdut una mica, però no el coneixement, perquè tothom sap i tothom reconeix que era molt bo. I del margalló, que ells en diuen palma, diuen margalló només en el cor de la palmera, que també, quan eren petits, menjaven i que ara és protegit i no es pot arrencar, etc. En el cor de la palmera li diuen margalló, a tota la palmera li diuen palma, palma nana. I com se'l mengen el fruit? Així? El fruit no, primer, a part de netejar-lo molt, crec que li han de donar un bull, deixar-lo madurar molt, donar un bull. Bé, és com un dàtil, de fet, o deixar-lo assecar molt, de fet, és com un datilet petit. I el mengen d'aquesta manera. La flor també s'ha de preparar? La flor també l'havien de preparar una mica, però bàsicament amb aigua i una petita bullida, com a màxim, no massa més. Havia de ser la flor molt tendra, això sí, la flor molt tendra. El menjar blanc, així com hem vist el mirto sard i la murta algueresa, que és el mateix, el menjar blanc, coneixeu què és el menjar blanc, aquesta crema que cap a Tarragona i companyia fan una crema amb ametlles, amb farina d'ametlla i una crema aromatitzada amb canyella. Doncs a l'Alguer també existeix el menjar blanc, però no és fet amb ametlla, de cap manera. Els fa gràcia quan jo els dic que el menjar blanc de Catalunya es fa amb ametlla, que ells en diuen ametla.
i dic, no, ells el fan en midó del que anomenen forment d'Índia, que vol dir blat de moro. Del blat de moro en molts llocs se'n diu blat d'Índia o blat de les Índies, del domini lingüístic català, com que ells del blat en diuen forment, com en alguns llocs del Pirineu també passa, que del blat es diu forment, doncs diuen forment d'Índia el blat de moro. I de fet, si llegim la definició de menjar blanc en el DIEC, diu crema feta amb llet, farina d'ametlles o d'arròs midó, és a dir, pot ser, perfectament, és un dels tipus de menjar blanc, aquest fet amb midó. Les figues seques, que es diuen, les figues es diuen figues en alguerès, les figues seques es diuen càriga, que és un mot que l'han tret del sard, però que els sards l'han tret del llatí, perquè el nom científic de la figuera és Ficus carica, perquè ve de la regió de Cària, i d'aquí han guardat aquest nom càriga, però només diuen càrigues a les figues seques, a les figues fresques els diuen figues, i les càrigues són les figues seques que sempre han de ser dessecades sobre un canyís fet amb fenoll, no amb altra cosa, tot això són rames de fenoll, i després han de ser estotjades, que diuen ells, i que també és una paraula ben catalana, guardades amb llorer. S'assequen amb fenoll i es guarden amb llorer. També he vist allà, que ben rarament ho he vist aquí, menjar cigrons frescos, no bullits, quan són ben verds, menjar-los són d'un gust acidet, no són pas dolents, però allà és molt més freqüent que no pas aquí. I anem ja acabant amb altres usos de plantes, per exemple, això amb cistelleria, com hem dit aquí, amb ornamentació, aquesta sempre viva, que allà en diuen manzanella, però també tothom et diu si és una planta que aguanta molt seca i és ornamental i no sé què, però, molt important, també que abans s'utilitzava, era la planta típica que feien servir els pescadors per coure les llagostes. Les llagostes que abans valien 3 rals i que les canviaven per tomates, quan els meus informants d'ara eren petits, és a dir, parlem de fa 50, 60, 70 o 80 anys, això era, o menys, és a dir, entre 80 i 50 anys fa, la llagosta no valia gran cosa i la intercanviaven per qualsevol cosa, o se la menjaven els mateixos pescadors, alguna la menjaven, i la feien amb un foc aromatitzat amb manzanella. Aquestes d'això que us he ensenyat aquí, el bisbe de l'Alguer content com unes Pasques el dia de Rams, beneint la palma i amb aquesta obra de palma, i tothom aquí agitant aquestes palmes. Aquí una persona fent iniciant de fer per fer cistells, aquí també podeu veure això, per fer després cistells, coves o el que vulguem, iniciant de fer el treball, per fer cistells, per fer això que en diuen bufadors perquè és per bufar, per ventar el foc, diguéssim, un ventall pel foc, i en diuen bufadors. Usos rituals com aquell dia de Sant Antoni que us he dit que fan aquells pans, que fan aquells pans beneïts, també cremen una pila cremen ritualment i després fan unes voltes amb el sant i tot això al voltant d'aquesta llenya cremada, que aquesta llenya cremada després es pot guardar i dona bona sort per un cantó i protegeix de malalties per altre. Un altre ritual màgic o religiós és el de les estrenes. Aquí també es havia dit, això de les estrenes és aquell petit sou que els pares donaven per Nadal als nens. En espanyol en diuen aguinaldo, que potser us sonarà més, però quan jo era petit també en deien les estrenes, d'això, donar-te les estrenes. Doncs allà les estrenes ara ho fan des de fa molt de temps, però ara ho reintrodueixen, donant el dia de Reis als nens unes taronges, i la gent els hi posa alguna moneda, insereix alguna moneda en la taronja i allò és les estrenes i els nens ara se'ls hi torna a dir perquè ho fessin com quan els informants actuals eren nens. Amb aquesta herba, que en diuen herba del mussi, també un nom sard per dir mostatxo, els nens que ara tenen 60, 70, segurament més 70, 80 i 90 anys, quan eren petits n'agafaven 2, un per cada cantó, i es feien uns mostatxos i jugaven amb aquesta planta, un altre ús lúdic en aquest cas. I aquí tenim el cap de la caça i la punta del lliri,
els dos llocs que obren el golf del Port del Comte per on va entrar Pere el Cerimoniós el 31 d'agost del 1353, i el Cap de la Caça és realment preciós, bonic, està en un parc natural, és el límit, un dels límits del municipi de l'Alguer, i aquí tenim ple d'alga, i aquesta alga li deien, com us he dit abans, palla marina, i s'utilitzava molt abans per una banda per fer jaç pels animals i per altra banda per fer de fem barrejats una mica amb el fem de l'animal, i això per femar horts i tot això, per donar, diguéssim, adobar els horts. Aquí teniu la planta, aquestes boles que fa, aquí teniu la planta tal com és, i acabem amb una porta d'entrada o de sortida, com hem d'acabar, obrim una porta d'entrada i sortida, i parlant d'una última planta, crec que és l'última de la qual parlarem, que és la savina o sibina, en diuen sibina, allà us sona la savina aquí. La savina és una mena de ginebre, una planta semblant en el ginebre o ginebró, i que té una fusta molt resistent, i s'utilitza molt a Menorca, també la utilitzen molt per fer tanques semblants, i allà també s'utilitza molt, i després també tots t'expliquen que la major part dels, segurament antics, que encara poder alguns queden, pilones que hi ha on se lliguen les gòndoles a Venècia, són fetes també amb savina, no amb savina de l'Alguer, forçosament, però amb savina, perquè és una planta que resisteix molt la humitat, resisteix molt, i que les bigues dels entretramats dels sostres de l'Alguer són gairebé de l'Alguer Vella, que diuen ells, del centre històric, l'Alguer Vella, són fetes amb canya i savina, o sibina. Molt bé. Acabo, doncs, agraint als informants i als organitzadors i als projectes que ens han permès fer això, i ho deixo abocant les nostres institucions amb les quals treballem, i amb aquest inici de posta del sol al Cap de la Caça i la Punta del Lliri, Cap de la Caça i Punta del Lliri, que són dos dels referents molt importants del paisatge alguerès. Espero que us he donat alguna pinzellada mínimament interessant, i he vist que, de fet, dormir no dormíeu gaire. Alguns han marxat avorrits, molt bé, però dormir del tot no heu pas dormit gaire. Us ho agraeixo i espero que això, alguna pinzellada d'usos de plantes a l'Alguer, de coneixement sobre plantes a l'Alguer i, molt importantment, també de noms de plantes a l'Alguer i, per tant, de lligam de l'Alguer amb la nostra cultura i, per tant, sempre que dues grans coses que heu d'haver retingut d'això. Una, cada vegada que tingueu una cosa d'aquestes entre les mans o que beveu un got de ratafia, tresor de natura i cultura, una. I dos, aquell lema que la nostra llengua va de Fraga a Maó i a Salses a Guardamar, no, de Fraga a l'Alguer passant per Maó. Però l'Alguer també s'hi ha de tenir en compte. I si no hi heu estat, no us he preguntat si hi havíeu estat, quants hi heu estat a l'Alguer? Ah, quasi tots, bé, molt. Els que no hi heu estat, aneu-hi, val molt la pena, és un lloc que val molt la pena de visitar. Aneu-hi, quan entreu a les botigues de l'Alguer Vella, encara que us saludin en italià, que sempre us saludaran en italià, excepte l'Oberber, però sempre us saludaran en italià, parleu en català i aleshores en molts casos rebreu contesta en alguerès sense cap problema, perquè no en tenen cap de problema. Ara, d'entrada sí, s'adrecen en italià pràcticament sempre, però veureu que és un lloc on la llengua encara hi és viva i que és un lloc bastant especial, però dins del molt especial, també bastant semblant, i l'etnobotànica ens ho mostra, amb moltes coses que vivim i que tenim aquí. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Gràcies. No sé si hi haurà resposta, però... Has parlat del llentiscle, que per desinfectar i cicatritzar ferides. Sí. Aquí també s'utilitzava el llentiscle en aquesta finalitat? No ho he vist tant. Ho podria buscar, però ja ho buscaré i d'allò... No, aquí no ho he pas vist tant, no. I també el màstic, que a Grècia, jo no hi he estat, Sí. Vam parlar una vegada unes persones que vaig conèixer, van portar una goma com una resina. És una mena de resina, sí. Diu, això ve del llentiscle, però com surt això? Això no sé, és tipus resina, que deu venir com les resines dels pins i tot això, segurament, però sí que... El llentiscle no l'he vist mai. No és tan resinosa, no, però alguna cosa hi deu haver, o després ho deuen treballar d'alguna manera, però sí, és un producte... O que sigui d'una altra planta, no, ha de ser del llentiscle.
Perquè també té propietats. Hi ha 2 o 3 espècies, hi ha alguna altra pistàcia lentisca és la lentisca, n'hi ha alguna altra que també dona aquesta mena de màstic. Però jo tampoc exactament com el fan, això no ho sé. Però aquí no hem parlat de resina, però sí d'això, treure l'escorça i aplicar l'escorça, i que l'escorça és fantàstica per desinfectar i sobretot per cicatritzar ferides. Però això la mata o aquesta altra planta? No, la mata, això allà a l'Alguer, gràcies. La que ells en diuen quessa, que aquí tu en dius mata, jo en dic llentiscle, cadascú en diu el que sigui. Però sí, adéu-siau, gràcies. És el mateix, és la mateixa planta. Aquí en diem llentiscle, jo en dic llentiscle, a l'Empordà en diem llentiscle, aquí no sé si dieu mata o com ho dieu. I la planta que és de Sud-amèrica, de quina sea? De Nord-amèrica. Nord-amèrica i nord d'Europa. Però aquesta de l'Alguer no me n'han parlat. No, però quillai, et sona? L'escorça de quillai, l'arbre de quillai? Em sona una cosa que en llatí es diu Quilaia saponaria, que podria ser que aquesta sí que és sud-americana. Vale. Però... És que de casualitat, però t'estic parlant de fa 30 anys, allò... Quilaia, deu ser aquesta. 3 cooperants novatos perduts a una aldea remota a Xile, un estudiant de medicina, una antropòloga, bueno, estaven allà fent el mico, i a un li va agafar una inflamació a les mans, superbrutal, i al final vam preguntar-ho als savis del poble i van agafar una escorça d'arbre, el va fregar i en 2 dies ja va estar. No, pot fer. I era això, escorça de quillai, et queda... Pot ser la quilaia aquesta, que sí que és un arbre Queda sud-americà. gravat el nom per tota la vida. És un arbre sud-americà. I això, evidentment, sí que no té lo de la medicina de l'ull, la medicina de l'ull pel mal d'ull, diguéssim, que ells diuen la medicina, si fa falta o no la medicina de l'ull, això és una creença màgico-religiosa, evident. Però això altre no, perquè això del llentiscle o això que em dius d'aquest quiai és aplicar una planta i, per tant, estàs aplicant unes substàncies químiques sobre un teixit. Això de la malaltia de l'ull m'ha fet pensar... dels ameigats. Sí, els ameigats. Un xic, pots... No recordo que la meva àvia feia una senyal, me feia mirar amb un plat, tirava una mica d'aigua i unes gotes d'oli. I en funció de si l'oli quedava compacte o... Sí, sí. I deia, ui, aquesta nena, bueno, està ameigada. I llavors feia no sé què, però no me'n recordo. Sí, deien, sí, també, això també ho hem recollit aquí. En diversos llocs de Catalunya això aquí a Catalunya també ho hem recollit en diversos llocs, i en diuen així, aneigats. Però, en canvi, allà en diuen la medicina de l'ull, no tant el mal d'ull, es dedueix que és per un mal donat per l'ull, però ells parlen sempre de la medicina de l'ull. I la medicina de l'ull és per quan algú t'ha mirat malament i t'ha fet venir mal de cap. I no un nen, sinó adults. És a dir, s'assembla però no és ben bé el mateix. Perquè els aneigats sempre són nens o nenes. Però mainada. Però, en canvi, els que cal aplicar-los a medicina de l'ull són gent gran. Gent gran que, perquè tenen això, un mal de cap tremend i una miralla tremenda, però llavors recorden, això és perquè aquell m'ha mirat d'aquella manera. I llavors això cal la medicina de l'ull. Llavors cal la medicina de l'ull. Sí, bé, això és una creença, això sí. Ara, això d'aplicar una cosa sobre d'això ja no és una creença perquè ja hi ha una cosa que fa una acció. Ah, sí, esclar. El senyor de Campilles. Ah, sí. Campilles, el sector aquell. Codina. Es deia Codina de Can Vinyes, sí, però es deia Codina, sí. Sí, doncs aquell, bueno, curava la gent a base de plantes. Sí, esclar. I era metge acadèmic, però curava a base de plantes, sí. De la Cellera, i tant, el doctor Vinyes. Ja el conec. Codina i Vinyes. Es deia Codina i Vinyes, no? Sí, Codina de primer cognom, sí. I era de Can Vinyes. De Can Vinyes. La casa de Can Vinyes. Exacte, sí. Sí. El seu fill, bueno, no, el seu fill o el net va ser el monjo de Montserrat. Mira. Codina. Veus? Això no ho sabia. Bé, doncs això, gràcies per l'assistència i paciència i tot això. Gràcies d'explicar-nos-ho. Un viatge més a la llista, no? Que ens ha explicat. Molt bé. Gràcies, Molt de gust. No, sí, heu d'anar, aneu-hi, que us agradarà. És un lloc molt...